El corredor del Caja Rural, José Herrada, és el guanyador de l'onzena edició del Cinturó Ciclista Internacional de l'Empordà. Moisés Ames i Vicente García, del Superfroiz, l'han acompanyat en el podi. Herrada, que també ha guanyat la segona etapa i s'ha endut el mallot de la regularitat, s'ha mostrat molt satisfet per la victòria i ha destacat la bellesa paisatgística d'aquest cinturó empordanès. Pues significa la culminación de la temporada. Toda la temporada bien, entre los primeros, con victoria en Portugal y bueno, otra victoria más, rematando en una vuelta como esta. Bonito, bonito, muy bonito. Unos paisajes buenos, puertos duros, terreno también plano para rodadores, había de todo. La tercera etapa ha finalitzat com és habitual davant Torre Galatea, Figueres, i l'ha guanyada Israel Pérez de l'Extremadura. Els organitzadors s'han mostrat molt satisfets pel desenvolupament d'aquesta onzena edició del cinturó. Es un éxito de todo el club la organización de esta prueba. Como siempre os he comentado, ya hay unos antecedentes y mucha experiencia por parte de los que están en la Junta Directiva y un nuevo éxito, una onceava edición muy competida. Las tres etapas han sido con mucha pelea entre los equipos y agradecer a todos los equipos esta lucha que han tenido, que hasta el final ya la habéis visto, no hemos podido ver quién iba a ganar realmente toda la etapa, o sea, toda la prueba. Tots els guanyadors han rebut els seus mallots i obsequis de mans de representants d'ajuntaments de la comarca, Diputació i Generalitat. La classificació per equips l'ha encapçalada el Caja Rural. Entre els premis també destaca el primer català, ha estat Benjamí Prades.